Bon vespre a tothom, benvinguts en aquesta sala de l'Institut d'Estudis Catalans, on em toca, representant a la nostra presidenta, Teresa Cabré, jo com a secretari general de l'institució, presentar i obrir aquest acte que realment trobo molt entranyable, ja anomenat l'univers Vidal. Entranyable, primer, en dir-ho abans de comentar algun tret d'introducció molt breu, perquè no em toquen com a especialista ni em pertocarà parlar, que hi haurà gent molt més capacitada que jo mateix per parlar-ne, del significat i de la personalitat d'en Josep Maria Vidal. Sí, dic que l'acte ha estat organitzat conjuntament per les dues filials de l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i la Societat Catalana de Física, aquesta última també amb el suport de la secció de Ciència i Tecnologia. A la meva esquerra hi ha l'Antoni Roca Rosell, que és vicepresident de la secció de Ciència i Tecnologia, i a la meva dreta la Núria Ferrer, que és president de la Societat Catalana de Física. Bé, dir-vos que, pel que jo, francament, us he de confessar, no soc del ram de la física, aleshores no coneixia a fons, havia sentit parlar, però a fons la personalitat de la biografia de Josep Maria Vidal, però em penso que el que fa avui i el que es fa avui és un reconeixement molt meritori d'una persona que es mereixia del tot i que mostra per mi diferents trets importants. Evidentment, les obres, per una banda, el constituir-se en l'Institut Menorquí d'Estudis, on ser-ne coordinador científic fins al final, fins a la seva malaurada mort, el 2013, però després parlar indubtablement de l'Enciclopèdia Menorca, la seva obra, que en diria magna, de la qual fou l'inspirador, el creador i el director, també fins al final. Ja aquestes dues iniciatives mereixerien un reconeixement molt especial, però és que a més és una personalitat que es destaca per molts altres aspectes, com a hi ha algun lloc que he llegit, no?, d'aquests homenots o d'aquests homes savis que se'n deien i que conrea moltes especialitats del coneixement, a part de la seva particular, diguem-ne, dedicació a la física. I un segon aspecte que trobo molt important és això de que fem aquest tipus d'actes per reivindicar el territori. En aquest cas, el territori és Menorca. Ens fa molta falta, i més avui en dia, vistes les situacions que estan passant a tots els nostres territoris de parla catalana ben estimats, com és el País Valencià i les Balears, doncs passar per unes situacions prou complicades i avui en dia que reivindiqui precisament una persona que va viure ja molts anys, de l'any 1975, el territori, el seu territori, l'illa Menorca, i va fer tota aquesta obra en allà. Penso que és un tema molt de mèrit i que des d'aquest, a vegades, abusiu centralisme barceloní s'ha de reivindicar i s'ha de reconèixer. I jo, particularment, des de l'esperit d'aquesta institució, de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs em fa molt de goig que aquest acte es faci aquí i aquest reconeixement es faci aquí. Bé, l'acte serà prou complet i prou interessant per a tots vosaltres, perquè jo no allargui més aquesta introducció i aquesta presentació, i llavors passi de seguida la paraula a l'Antoni Roca, repeteixo, vicepresident de la secció de Ciència i Tecnologia, que us adreçarà també uns mots de salutació. Antoni? Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vostès per ser aquí. Ens ha convocat, anava a dir una altra vegada, en Josep Miquel Vidal, perquè es va passar la vida, de vegades amb més èxit, de vegades amb menys, però convocant coses, i potser és per això que estem aquí, perquè d'una manera o altra
estem seguint la seva estela, que és el que crec que hem de fer. No? Bé, penso que l'acte serà ja prou, hi ha prou intervencions, penso que jo no vull dir res més, ja després, quan em toqui parlar sobre la segona part amb els... amb la gent d'Història de la Ciència, doncs és evident, aprofito ja per avançar-me, que en Vidal té una tasca institucional, va començar fent alguna cosa de física que després va deixar, va ser un editor, va ser tot el que vol, però va en la Història de la Ciència i va trobar una possibilitat de desenvolupar una recerca pròpia. I això ho veies, però fins i tot ell ho va dir, perquè hi ha un vídeo, una entrevista, és Memòria Digital de Menorca, es diu una cosa així, no? Memòria... Això, Arxiu d'Imatge i So de Menorca. Allà hi ha una entrevista fet d'ell de pocs anys abans, devia ser de 2010 o 2011, on ho explica, en la Història de la Ciència, i de fet, de la ciència en sentit ampli, de la medicina, etc. Ell va trobar la manera de fer una recerca i unes aportacions originals. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, seguidament, per fer una segona presentació també específica, Núria Ferrer, endavant. Gràcies, bona tarda a tothom. Bé, ens fa molta il·lusió d'haver-nos trobat aquí unes quantes persones, déu-n'hi-do de quantes persones som aquí, en honor i memòria d'en Josep Miquel Vidal, que va ser un físic menorquí que es pot dir que va dedicar tota la seva vida a la ciència, a la física i a la cultura en el sentit més ampli de la paraula, de la cultura en general i, sobretot, de la cultura a Menorca, a la seva Menorca. Va organitzar i participar diverses, moltíssimes activitats culturals a la illa i també a fora de la illa. Jo vull fer esment aquí d'una activitat que va començar ell, que és les Trobades Científiques de la Mediterrània, que és un congrés de 2 dies i mig, que va començar ell i que ara acabem de venir de Menorca uns quants perquè hi ha hagut la 38a edició. No és fàcil que una cosa tipus congrés i a Menorca duri molts anys, però quan ell ens va deixar, molts ens vam sentir molt motivats de que s'havia de continuar el que ell havia començat, i així ho estem fent, amb l'ajuda de l'Institut Menorquí d'Estudis i també de diferents persones de la Societat Catalana de Física i de Físics en general. I és maco, és una de les coses que ens dona molta satisfacció i que anima també la vida cultural de Menorca i, indubtablement, de la nostra. També va participar animant altres actes culturals a diferents llocs. Com ha dit el Toni, cada vegada que venia ell era per animar-nos, per provocar un proper acte, o més d'un. I així ho fèiem, efectivament. Però ell era, a vegades, el primer que donava aquest impuls tan necessari. No només el primer, tampoc ho deixava, sempre continuava. També ha sigut editor i autor de diferents llibres històrics i de l'activitat científica i mèdica a Menorca. Bé, doncs, com veureu, ara intervendran diferents persones que han participat en aquests actes i organitzacions, diferents events que organitzava en Josep Miquel Vidal. Aquí el recordem, doncs, no només per aquesta activitat seva, sinó també va ser un gran amic per molts de nosaltres. Gràcies, doncs. Doncs ara anirem presentant les diferents persones que intervindran. I, sisplau, pugeu a la taula.
Dolors Bruguera, Joan Maluquer, Marta Jordi, Josefina Salort i Antoni Giró. Bé, doncs la primera persona que intervindrà serà la Dolors Bruguera, que va ser secretària de la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, secretària de la, durant molts anys, secretària de la Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent i també secretària de la nostra societat, la Societat Catalana de Física, i no només era secretària, en aquest cas ho sé per experiència pròpia, era també un puntal per tots nosaltres. Dolors, quan vulguis. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat i amb aquest acte tan entranyable. Jo ara estic com cohibida davant de tots vosaltres, perquè jo no soc res. Bé, doncs com ha dit la Núria, us he de dir que vaig ser secretària de la Societat Catalana de Física durant 20 anys i durant 20 anys coordinadora de les trobades científiques de la Mediterrània. Aquestes trobades, com ha parlat la Núria, els primers 20 anys es van fer cada any, i ara ja som al 38, has dit. Doncs enhorabona. Com podeu imaginar, estimo la Societat Catalana de Física. Sempre l'he tingut com molt, molt present amb tot. I ara tot això passava fa 40 anys. Clar, no és abans d'ahir. Però bé, ara ja hem passat tot aquest temps, m'han tornat a cridar i em fa com il·lusió especial ser aquí. Per preparar aquestes paraules he rellegit dos llibres que valoro i estimo. L'un, Apunts per una història, homenatge a Jordi Porta Jué, i l'altre, Els 20 anys de les trobades científiques. Aquestes dues publicacions s'agermanen i es complementen, van com lligades. En ambdues hi col·labora en Josep Miquel Vidal. La meva coneixença amb en Vidal la situem, doncs, a Menorca en el transcurs de tots aquests 20 anys de trobades. Als anys 80 tot començava a moure's, hi havia moltes idees. Les institucions tot just començaven a despertar i mancava finançament. Va ser per aquella època que la Generalitat de Catalunya va incloure una partida pressupostària destinada a l'Institut d'Estudis Catalans. A Menorca encara no s'havia creat l'Institut Menorquí d'Estudis. Tot estava per fer i, malgrat tot, el 1985 es va organitzar la primera trobada. De fet, ja feia anys que en Jordi Porta i en Josep Miquel Vidal ho tenien present, però fins a aquell moment tan sols havia estat un projecte. Era una cosa il·lusionant. 5 anys després, el 1990, malauradament, de sobte, va morir el nostre estimat i enyorat Jordi Porta, que era l'ànima de la societat i el president de la Societat Catalana de Física. Ens vàrem sentir perduts i ens va semblar que per nosaltres tot havia de començar. Havíem de decidir si continuàvem amb les trobades. I va ser en aquells moments que vaig començar a conèixer millor Josep Miquel Vidal. Físic, historiador de la ciència, escriptor, investigador, professor, treballador, dotat d'una fina ironia, humil, constant, amic entranyable i molt proper. La seva vida va ser plena d'activitat que va consagrar a la difusió cultural i científica. Costa imaginar d'on treia el temps. Compromès amb la terra i la cultura, algú l'anomena monjo de la cultura, principalment de la de Menorca, la seva illa estimada. No puc enumerar tota l'activitat científica que duia a terme. Projectes grandiosos com l'edició de l'Enciclopèdia de Menorca, la sol·licitud de Menorca com a reserva de la biosfera, les nombroses publicacions, articles i revistes. I encara tenia il·lusió per una altra de les seves passions, la fotografia. Era un bon fotògraf, molt sensible a la bellesa. Una bona prova són les 30.000 instantànies
que va cedir a l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca. Només vull remarcar el goig i l'alegria que els seguidors de la seva obra vagin continuant la feina començada per en Vidal, com la creació de la Fundació Enciclopèdia de Menorca, que dona continuïtat a l'enciclopèdia i a tantes altres iniciatives que només l'estima i el reconeixement han fet renéixer. Va tenir la virtut que, gràcies a la seva constància, i era molt constant, va saber com incorporar-nos a la seva vida i ell a la nostra. Telefonava sovint per concretar quan arribava, quan aniria bé fer el dinar o sopar, les visites. Visitava l'IEC, la UCE, l'Arxiu de Sant Cugat, l'Oficina de Publicacions de l'Abadia de Montserrat. Ens explicava que aprofitava per anar al teatre o al cinema o al Palau de la Música. Semblava feliç en la vida que portava. També li agradava comprar-se roba, llibres i CDs de pel·lícules. Em sobta que després de tants anys de coneixença en sabéssim tan poc d'ell. Llavors constates que era una persona senzilla, humil i reservada i gens petulant, amb una gran personalitat i un caràcter entranyable. Recordo molt bé el darrer dia que ens vàrem veure. No l'oblidaré mai. Era un dia de desembre. Havíem sopat. Estàvem conversant animadament, ell, l'Alfred Molina i jo. I de cop, m'adono que eren prop de les 12 de la nit. Vaig dir-los que jo havia de marxar per agafar l'últim tren. Quina tonteria. Ens vàrem aixecar i de pressa vàrem arribar a l'estació dels ferrocarrils. No ens podíem imaginar el que havia de passar. Ho recordo allà, dret. Crec que no va entendre la pressa sobtada, ell que venia de l'illa de la Calma. Mai més el vaig tornar a veure i cap de nosaltres no sabia que dies després ell se n'anava cap a la Calma total i definitiva. Gràcies. Ara, seguidament, pujarà en Joan Maluquer, secretari de l'equip rector de la Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent. I abans de començar, voldria dir que Josep Miquel Vidal, una persona amb la qual teníem, molt d'afecte, i que era una persona, doncs, com tothom sap que el va conèixer, que de vegades era de mal entendre. Havies de conèixer, diguem-ne, el llenguatge Vidal, els sons que emetia, però, en canvi, quan aquests dies m'he posat a llegir textos seus, és impressionant la claredat i la perfecció sintàctica d'una cosa descomunal. I bé, doncs ara parlaré una mica de la relació amb la Universitat Catalana d'Estiu. Dic, hi ha una data concreta que fa palesa la relació de Josep Miquel Vidal i la Universitat Catalana d'Estiu. El 20 d'agost del 2012, el president Jordi Sales li va lliurar el Premi Canigó a Prada per la contribució cultural i científica a Menorca i la vinculació amb la resta de països catalans, tal com constava la placa del baix relleu de l'escultor Gustau Violet. 5 mesos més tard, Josep Miquel Vidal ens deixava. Dites així les coses, on pot pensar que el Premi Canigó va ser un reconeixement dels que se solen donar al final de la vida, quan el guardonat pateix una malaltia irreversible. Aquest, però, no va ser el cas. La seva mort fou sobtada i ens va agafar per sorpresa, enmig de gestions per al salvament de l'Enciclopèdia de Menorca. De fet, el seu Parlament, en ser relliurat el Premi Canigó, es va centrar en l'enciclopèdia i el canvi generacional que s'ha produït en la societat. Ara hi ha molta feina a fer i no hi ha tanta gent disposada a col·laborar. Qualsevol idea suposa moure gent i després de 40 anys les il·lusions s'han anat apagant perquè les coses no han estat com les havíem imaginades,
potser massa ingenuament, i per això no és tan fàcil trobar voluntaris per a fer reals nous somnis i per a mantenir els antics, va dir aquell 20 d'agost. Els darrers temps, davant de les dificultats econòmiques de l'enciclopèdia, havien programat un seguit de gestions institucionals per a la seva supervivència de l'enciclopèdia. Repassant correus electrònics, he vist que aquell mateix mes del decés de Josep Miquel Vidal, el mes de gener del 2023, vam activar la recerca d'una solució fora de les institucions menorquines o illenques manades pel PP, amb en Sergi Marí i, més endavant, amb en Guillem López Casasnovas. Salvador Esteve, aleshores president de la Diputació de Barcelona, ens va rebre i va accedir a tramitar 150 subscripcions a l'enciclopèdia, que haurien estat, crec, que decisives. Alguns dies més tard, el coordinador general de la Diputació em va telefonar per dir-me que no hi comptés. Res i curt. Aquest coordinador no entenia per què la Diputació de Barcelona s'havia de subscriure a l'enciclopèdia de Menorca. Són persones que han nascut pensant que tot comença i acaba en la comunitat autònoma que els ha pertocat. Evidentment, aquest no va ser el cas de Josep Miquel Vidal en tota la seva vida. Però la Universitat Catalana d'Estiu, Josep Miquel Vidal, era el nostre home a Menorca. D'ençà de la seva primera intervenció a Prada en el curs Joan Ramis i la Il·lustració Menorca l'any 1996, la relació va ser cada vegada més estreta. L'any següent, el 1997, va intervenir en el curs El cas de Menorca al segle XIX, Economia, Ciència i Societat en una illa de la Mediterrània. Del 2001 al 2003 va ser ponent en el curs d'iniciació als Països Catalans parlant d'aspectes històrics, culturals, mediambientals i socials de Menorca. L'any 2004 va organitzar la primera jornada menorquina en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu amb activitats de les 9 del matí a les 11 del vespre. Ell hi va tractar del panorama actual de la investigació a Menorca, juntament amb Fina Salor, que tenim aquí al costat, parlant de la literatura actual a Menorca, i Sergi Marí, d'Economia i Sostenibilitat, i va intervenir, esclar, en l'acte commemoratiu dels 25 anys de l'Enciclopèdia de Menorca, com a director que n'era. També hi va haver un taller de glosat, impartit per Miquel Ametller, i un concert del grup Salvaida. Aquest mateix 2004, a l'àrea de tecnologia i física que coordinava Núria Ferrer, va tractar del mite més vell de la creació, el model del Big Bang. El 2005 va intervenir en l'àrea de ciències de la salut en 3 sessions, sota el signe de la pesta, malaltia i mort al món antic i medieval, pesta i salut pública, de la pràctica de la morberia a la creació dels llatzerets marítims, epidèmies i comerç marítim, febre groga i còlera a l'Europa mediterrània al segle XIX, el cas de Menorca. L'any 2007, a l'àrea de física, va parlar de la vida a l'univers, i el 2008 va tractar del temps en la física moderna i contemporània. Finalment, el 2012, en l'àrea de ciència i tecnologia, va parlar del temps, de la filosofia a la física, anada i tornada. En aquest seu darrer any, a la Universitat Catalana d'Estiu, va rebre el Premi Canigó, de què he parlat al principi, juntament amb l'obra cultural balear que feia 50 anys. Els anys en què no hi ha constància de cap ponència o participació no impliquen, però, que no acudís a la cita estiuenca al Conflent. Ben al contrari, hi venia igualment, perquè, de fet, estava implicat en un munt de projectes comuns. Per exemple, la xarxa euroregional d'arquitectura rural, liderada per la Fundació Mar i Terra, en què participava l'obra cultural de Menorca. El projecte Heptàgon, el butlletí digital Tornaveu i la revista d'assaig de l'associacionisme cultural Canemàs. En qualsevol projecte, fos a través de l'Institut Menorquí d'Estudis, fos a través de l'obra cultural de Menorca o fos a títol personal, amb ell trobàvem la dimensió menorquina. En aquest sentit, si ho mirem bé, la presència de Menorca a la Universitat Catalana d'Estiu és superior al seu pes específic, demogràfic i geogràfic d'altres territoris dels Països Catalans. I Josep Miquel Vidal hi va tenir alguna cosa a veure. Si bé ell va ser membre de l'equip rector de la Universitat Catalana d'Estiu de l'any 2002 al 2012, quan l'any 2003 es va produir una vacant al patronat de la nostra fundació, ell va voler que el lloc fos ocupat per Fina Salort. Era una manera d'augmentar la presència menorquina, Fina Salort al patronat i ell a l'equip rector.
Diu, aquest paper d'ambaixador de Menorca, que de fet exercia Josep Miquel Vidal, comportava l'ús d'una ambaixada per a les seves estades a Barcelona, al pis de la Gran Via de les Corts Catalanes, que té l'IEC, que té l'Institut cedit a la Universitat Catalana d'Estiu d'ençà de l'any 1990. Si feia una estada d'una setmana, cada dia, com la Pilar Barratxina pot corroborar, que és aquí, cada dia compareixia a l'oficina de Gran Via per consultar l'estat de la mar. Recordem que ell només feia el trajecte Barcelona-Menorca amb vaixell, mai amb avió. I també per consultar el correu electrònic. De fet, jo no vaig rebre mai cap correu electrònic seu. Vull dir, ell consultava però no n'enviava, era una cosa molt curiosa. Gràcies a aquest contacte directe al pis de la Gran Via el van poder implicar en tantíssimes iniciatives. La seva desaparició va ser realment un cop per a la relació o la interrelació entre tots els països catalans. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Seguidament ens parlarà la Marta Jordi, que és la coordinadora científica actualment de l'Institut Menorquí d'Estudis des del 2020, que és el càrrec que tenia en Josep Miquel Vidal a Menorca. Bones tardes a tothom. Vull començar la meva intervenció primer agraint aquesta convidada a les dues societats implicades, però en especial en Antoni Roca i en Núria Ferrer. Entre altres motius, perquè crec que d'entre tots els que acabaran intervenint en aquesta taula, crec que sóc la persona que menys, lamentablement, menys records vivencials tinc amb ell. Tot i així, el seu llegat realment més present en tot moment en tant que coordinadora científica de l'Institut Menorquí d'Estudis, com esmentant na Núria Ferrer, i no només perquè l'Institut Menorquí d'Estudis en part és fruit de la seva visió i de més de molts anys de ser coordinador científic, sinó perquè me trob constantment en què membres, equip administratiu, personal, col·laboradors, tots realment viuen i reviuen i transmeten el seu llegat en tot moment i en especial en aquest any Vidal. Així doncs, l'aportació que jo puc fer en aquest llistat de contribucions és realment com a receptora d'aquest llegat Vidal. I no només com a coordinadora científica, sinó que també vull fer una reflexió com a historiadora de la ciència. No sé si taparé o m'avançaré en algunes de les reflexions que vindran després, però no puc evitar realment veure en Vidal en aquesta doble vessant d'historiador de la ciència i de coordinador científic, però també de catalitzador d'un munt d'iniciatives culturals i científiques de Menorca, sense les quals no podríem pensar la Menorca avui. I és que la idea que m'agradaria transmetre avui és que tot el paper que va tenir Vidal en tot l'esdevenir científic i cultural de Silla, impulsant iniciatives capdals com l'IMES, l'Enciclopèdia de Menorca, la Candidatura Menorca, Reserva de Biosfera i tantes altres, no és ni molt menys aliena allò que el va realment ocupar intel·lectualment i acadèmicament durant molts anys, que és la història de la ciència, perquè també va ser pioner en aquest àmbit, no? En la història, en fer història de la ciència a Menorca. No m'atreviria a dir si hi ha una relació causa-efecte i en quin sentit és, però realment crec, i això ho vull transmetre, que tant la seva contribució en aquest sentit com la seva vessant més activista formen part d'una única visió, no? I ara és la hipòtesi que vull desenvolupar. Evidentment no tinc temps en aquests minuts de recórrer per totes les seves contribucions, però sí que m'agradaria fer èmfasi en alguns aspectes que troc importants, no? La primera és la seva preocupació constant en totes les seves publicacions com a historiador de la ciència per la relació, la tensió entre ciència local i ciència general, però ja des d'un principi. Hi ha un article del 92 en Arranda que és un article programàtic en què ell explica, no, el programa que vol desenvolupar en els propers anys i que ell desenvolupa sobre història de la ciència a Menorca, i ell comença definint, no, què és ciència local. Per ell és una aplicació
particular en un indret geogràfic concret d'una ciència general, però no atura aquí, no? A la vegada, aquesta definició no exclou que la ciència local contribueixi a la ciència general. És més, segons ell, és imprescindible, no?, tenir aquesta visió local. O sigui, no podem tenir una visió global de la ciència sense entendre els desenvolupaments locals. Per Vidal, tenir una imatge completa, i ell diu així, no?, de l'estat de la ciència en un país i en una època, és imprescindible entendre totes les nombroses contribucions de científics, de centres acadèmics, de regions perifèriques i els esforços esmerçats de milers d'investigadors locals que són el substrat dels grans descobriments. No? I diu aquesta història menor, entre cometes, no?, perquè en realitat ell no la veu com una història menor de la ciència, està encara per fer. I ell va fer molt per això, però encara hi ha també molt a fer. I, a més, aquestes històries locals per ell no et sumen simplement, no és una suma, sinó que s'imbrinquen d'una manera molt complexa que ell vol entendre i en això hi dedica, doncs, bona part de tots els seus esforços acadèmics. Ciència i societat és un dels altres binomis que constantment apareix a totes les seves contribucions, tant acadèmiques com més, com altres en llocs més de en àmbit més divulgatiu. I, a més, relacionats també amb els binomis ciència local, ciència general. Per ell, hi ha una retroalimentació directa entre aquells que fan ciència, però també la societat de la qual en formen part. I aquesta retroalimentació és vista des d'un punt de vista local i sí també. No? Vidal parla d'abordar una visió global del problema de la interacció entre ciència i societat a partir de les actituds plurals i no necessàriament coherents de les petites comunitats. És el que defineix ell com una visió microscòpica, en darrer terme formada per persones, amb els seus desitjos, els seus sentiments, els seus interessos i la seva capacitat de comprensió. O sigui, ell va passant constantment d'aquesta microhistòria, però també de sentiments, de persones, de vivències, a sa part general en tota sa seva, tota sa seva obra que va generant sobre història de sa ciència. I és per això que, preocupat per entendre aquestes relacions, fa estudi, molts estudis sobre figures clau, com per exemple Rodríguez Femenies, Mateu Orfila, però molts altres, de diferents disciplines científiques, però també fa un gran esforç per situar els contextos en la història de l'educació, les condicions de la professió, situacions socioeconòmiques, tradició científica i cultural, les tradicions, la història institucional, també deixant un espai fins i tot a l'atzar. Me sorprèn també, però potser ho explicarà després Nafina, no? En els seus escrits s'atzar també i juga un lloc per explicar els desenvolupaments científics i tècnics. I aquí, en quant a el context, juguen un paper especial les relacions entre Menorca i l'exterior, que jo crec que van més enllà de les relacions entre història local i història general, sobretot si tenim en compte que ho està fent d'una illa. En una illa ja no és només local i no local, és que hi ha un dins i un fora molt marcat. I això ell ho té molt marcat en molts dels seus escrits. No? O sigui, ell intenta entendre com entren i com surten els coneixements de l'illa. I per tant, no és casualitat que s'interessi molt per tota una sèrie de xarxes d'investigadors acadèmiques a través epistolars, com per exemple els que va desenvolupar, els estudis que va desenvolupar en Camarasa, però també s'interessa molt per els viatges de menorquins que van a fora o altres que venen a Menorca, intercanvis no només de cartes, de materials, de col·leccions, d'objectes. No? O sigui, ell està convençut en que realment aquestes xarxes són imprescindibles, són fonamentals per generar nou coneixement. I en aquest sentit també té un especial interès en espais, els espais d'intercanvi científic i cultural. No? I també com i els analitza i els estudia des de la societat maonesa de finals del segle XVIII fins a el paper que tenen els instituts de batxillerat a l'Ateneu Científic de Mo. No? I també hi ha una preocupació amb tot això molt marcada per el patrimoni científic i tècnic. No? I de fet,
des del documental a l'arquitectònic, o sigui, ell va fer una contribució capdalt a la història dels Llatzerets, però també es va preocupar constantment per el patrimoni documental científic i, de fet, encara avui, no, estem recollint aquesta herència. Encara hem de publicar el tercer volum, no, de l'obra científica de Pasqual Calbó. Ell va ser qui va iniciar aquest, com tants altres, de projectes, i també en tenim un altre pendent per la publicació, per exemple, del manuscrit de Josep Sancho, que ell també va iniciar i encara no està acabat. O sigui, estem realment posant en marxa encara el seu llevat. I una altra de les coses que m'agradaria destacar també, bueno, a part de bueno, també les col·leccions científiques, com és que ara veig en el Santi, pues, també hi té un interès especial. I finalment també m'agradaria pues, destacar en tot aquest llegat dins de la història de la ciència, que és un altre aspecte que destaca Vidal sempre, que de fet és intrínsec a la mateixa disciplina d'història de la ciència, que és la vessant humanista de les ciències. Ell insisteix sempre en ser vessant humanista de les ciències i, per exemple, té alguns articles en què destaca, no? Pues aquesta vessant, per exemple, de Maria Àngels Cardona, no? De la importància que tenen les ciències per ella, no només per conèixer l'entorn, sinó realment perquè com una contribució a forjar una relació de la societat amb el seu entorn, com una manera d'identificar-se amb el territori, d'anar, per tant, molt més enllà de conèixer científicament un entorn, sinó que és un tema, un fenomen social que ens implica a tots. Jo crec, o sigui, això és una mica resumir ràpidament unes quantes coses que crec que són importants d'aquest llegat d'ell com a historiador de la ciència. Estic convençuda i crec que el llegat que estic vivint jo també dins com a coordinadora científica de l'Institut Menorquí d'Estudis correspon realment a tots aquests aspectes, no? I no només l'Institut Menorquí d'Estudis, sinó també altres iniciatives. Si l'IME avui, per exemple, és Institut Menorquí d'Estudis i no Institut d'Estudis Menorquins, és en part, de fet, gràcies a aquesta visió de Vidal, que inclou aquesta posada en valor de la ciència local, que no localista, com una contribució imprescindible en el coneixement general. També inclou la necessitat de connexió amb l'exterior constant, la creació de xarxes, d'espais, no? I hem xerrat de les trobades, però també hi ha l'Escola de Primavera d'Història de la Ciència i tantes altres. La necessària i contínua porositat entre ciència i societat, com veiem amb iniciatives com, per exemple, l'Enciclopèdia de Menorca, la necessitat de posar el coneixement constantment a l'abast de la societat, la importància del patrimoni i la necessitat d'una ciència humanista. De fet, jo veig el seu impuls de Menorca com a reserva de biosfera com a part d'aquest projecte molt més ampli de ciència humanista, de Menorca i reserva de biosfera. Moltes vegades s'entén des d'un punt de vista, a vegades només ambiental, és molt més que tot això i correspon, jo trobo, que realment en aquesta visió. I per acabar, doncs, m'agradaria fer un tros, o sigui, reproduir un tros d'unes paraules d'ell, perquè com en Joan Maluquer ha dit, potser, no potser era mal d'entendre, però quan escrivia realment era capaç de moure moltes coses, no? S'expressava molt bé, però també generava molt de sentiments. I és estat tret d'un tros, d'un fragment d'un article en què ratlla de la història de l'Institut Menorquí d'Estudis i diu: finalitza aquí, i a més és important aquest fragment perquè ell directament relaciona la història de la ciència a Menorca amb l'Institut Menorquí d'Estudis. No només en joc, no m'ho he inventat. Ell, en aquest paràgraf, de fet ja fa aquesta relació directa, no? I diu: finalitza aquí aquest retrat d'urgència de l'Institut Menorquí d'Estudis. Potser he deixat fora alguns trets importants i, en canvi, s'han inclòs informacions redundants, però crec que la imatge global que pot sorgir de l'IME a partir de la lectura d'aquest article és correcta. Bueno, només queda per afegir una cosa. L'Institut ha pogut desplegar totes les activitats ressenyades i moltes més que no ho han estat gràcies a la col·laboració desinteressada de molts dels seus membres i de persones externes que han volgut donar-li suport, a més de comptar amb el treball eficaç de la seva administració. Bueno,
Tanmateix, això no és tot, diu. Si les investigacions científiques i culturals de Menorca en aquest inici de segle han assolit el nivell i l'amplitud que es desprèn de tot l'anterior, és no només per la molt bona preparació intel·lectual dels implicats, sinó perquè, com va dir Newton en relació als seus treballs, si la seva visió científica va arribar tan enfora, fou perquè va pujar damunt l'espatlla de gegants, els seus predecessors. I l'IME també ha pujat a l'espatlla de gegants perquè Menorca compta amb una gran tradició d'estudiosos que remunta al segle XVIII. Ramis i Ramis, Febrer i Cardona, Rodríguez Femenies i enumera alguns altres. No? Aquests són alguns dels personatges que han cimentat la ciència i la cultura humanística a Menorca. Sobre la seva obra es fonamenta la realitat científica menorquina actual. Per això, la tasca de l'IME és una tasca compartida entre els estudiosos actuals i el llegat que van deixar els nostres antecessors i que ha marcat d'alguna manera la identitat menorquina. El seu propòsit és ser fidel a aquest llegat i enriquir-lo per traspassar-lo a les noves generacions quan aquestes agafin la torxa del relleu. Aquesta serà, sense dubte, la contribució d'una petita comunitat com la menorquina a un món més habitable i més just, que és la finalitat que hauria de perseguir sempre la ciència i la cultura humanística. De fet, el que proposa avui, per tant, no és només que interpretem l'IME com a resultat no, d'aquesta història de la ciència, de la cultura, sinó que podem interpretar l'IME en part com a resultat de la visió d'en Vidal d'aquesta història i d'aquest passat. I el que vull transmetre és que ell és avui un d'aquests gegants, el llegat dels quals realment val la pena estudiar i sobre els quals hem de seguir construint. I bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Seguidament a la paraula la Josefina Salort, que va ser coordinadora científica de l'IME del 2013 al 2020 i segur que també va compartir amb en Vidal moltes altres activitats que potser algunes ens els explicarà aquí. Gràcies. Moltes gràcies, abans que res, a la Societat Catalana de Física i a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica per convidar-me a participar en aquest acte d'homenatge a Josep Miquel Vidal, que vaig conèixer a finals de la dècada dels 70 i en qui vaig créixer culturalment com a autora de fascicles de l'Enciclopèdia de Menorca, cap de la secció de Llengua i Literatura de l'Institut Menorquí d'Estudis i després presidenta del Consell Científic de l'IME. El seu mestratge i la feina conjunta em van servir de guia i em van fer de far quan després de la seva sobtada i sentida mort vaig assumir en circumstàncies col·lectives fosques la coordinació científica de l'IME tan indestriable d'ell. Em sembla un fet de justícia poètica, si em permeteu que ho digui apel·lant a aquest tòpic literari, que el primer gran acte d'homenatge a Josep Miquel Vidal, amb motiu dels 10 anys de la seva mort, s'avanci a les jornades organitzades per l'IME el mes de desembre, on molts científics presents aquí hi ocuparà un lloc destacat. I em sembla un acte de justícia poètica perquè és un reconeixement determinant del fet que Josep Miquel Vidal no només va ser un físic al llarg de tota la seva trajectòria polièdrica, sinó sobretot que va trobar en les xarxes de ciència i d'amistat que les vostres societats encarnen els estímuls de creativitat que van acabar configurant aspectes essencials de la vida cultural menorquina en temps de recuperació cultural i d'ell mateix com a historiador de la ciència. De fet, quan pensam en la trajectòria de Josep Miquel Vidal, tendim a escindir-la en dos blocs marcats per l'any clau del 1974, en què ell decidí renunciar al seu lloc de professor i doctorant a la Facultat de Física de la Universitat de Barcelona i retornar a Menorca. Amb tot, són els atzars d'un físic com ell els que es resolen en formes culturals, menorquines i universals, d'acord amb el títol que he posat a la meva intervenció. En efecte, són del tot aplicables a ell les paraules en què va tancar el test biogràfic del 2005, Jordi Porta Jué, l'entusiasme tenaç, que ha estat esmentat fa un moment per la Dolors Bruguera.
en què Vidal alertava de com les trajectòries ofertes linealment amaguen la complexitat de qui s'acobla, deia ell, a l'estratègia de la vida, movent-se, i el cit, al fil de l'atzar, de les converses amb amics i coneguts, de les oportunitats inesperades i, sobretot, sense falsos complexos que li impedissin presentar-se a les més altes instàncies acadèmiques o de l'administració. Fins aquí la cita. 15 anys abans, el mateix Josep Miquel Vidal ja me n'havia ofert les claus quan el vaig entrevistar per al monogràfic que Serra d'Or va dedicar a Menorca el 1991 i va voler explicar-me, com a preàmbul i per a sorpresa meva, la teoria del caos, segons la qual, deia ell, i el cit, d'acord amb aquesta entrevista, la matèria de vegades no està determinada i té la llibertat, entre cometes, de triar entre diferents camins possibles. Fins aquí la cita. I diria que a posteriori, el dibuix de la trajectòria menorquina de Josep Miquel Vidal és el resultat dels jocs d'atzar que, imitant la natura, són indestriables de la seva relació amb la secció de física, l'actual Societat Catalana de Física, de què era membre numerari des del 1976, i de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica des de la seva creació el 1991. L'espai que va fer possible aquests atzars de relació és l'Enciclopèdia de Menorca, el seu ancoratge a l'illa, el projecte del 1977 cridat a subvertir el panorama cultural menorquí i a la qual ell, com a director, va donar la forma ambiciosa que acabà quallant, més enllà d'una enciclopèdia escolar o limitada a uns pocs volums, gràcies a l'experiència barcelonina com a redactor i consultor de l'Enciclopèdia Larús, l'Enciclopèdia Labor, l'Enciclopèdia d'Anae de la Ciència i la Tècnica i la Gran Enciclopèdia Catalana. El paper de Josep Miquel Vidal com a director de l'Enciclopèdia de Menorca desborda el marc estricte d'aquesta obra, perquè amb ella va aconseguir posar les bases del que acabaria sent l'Institut Menorquí d'Estudis, creat el 1985, i va instituir les relacions formals amb la secció de física, amb l'aleshores secció de física. Guiat per la voluntat de fer una obra científica de prestigi, no només va congriar, després de la desfeta franquista, els equips investigadors que farien real la possibilitat de creació d'una institució acadèmica com l'IME, sinó que també va cercar, des de l'empara de l'obra cultural de Menorca, editora de l'enciclopèdia, la complicitat de la secció de física per generar debats científics com el que ja el 1980 el va dur a organitzar un cicle de conferències sobre les energies alternatives enfront de la nuclear. Encara més, com ell mateix va explicar a Història de les trobades científiques de la Mediterrània el 2005, també citat per na Dolors Bruguera, això el va empènyer a crear una nova societat que, amb la secció Societat Catalana de Física, manllevaria i adoptaria a capnom des de la primera, el 1985, com ja s'ha esmentat, fins a la 38a d'enguany mateix, les trobades científiques de la Mediterrània. Així, la història cultural menorquina, en tots els seus vessants humanístics i científics, és d'autora des de finals dels anys 70 fins ara mateix dels atzars d'un físic. La seva formació, les seues filiacions acadèmiques i les amistats, i sobretot l'ambició d'una Menorca culta dins el mapa de la catalanitat cultural i la universalitat del coneixement, van acabar trobant, sense cap programa d'entrada predefinit, camins de realització col·lectiva. Com ell mateix va dir del seu amic Jordi Porta, Josep Miquel Vidal també, i el cita ell, sense saber-ho, imitava la natura, sabia on volia anar i en cada moment una combinació d'atzar i intuïció l'indicava on podria vestir un camí per anar-hi. L'altre camí,
el que el va conduir a ser l'artífex de la història de la ciència a Menorca és el que va poder recórrer gràcies a l'esperó i l'acompanyament de la secció de Llengua i Literatura de l'IME, sí, i de la Societat, evidentment, Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Ben significativament, el 1991 va participar tant en les jornades dedicades a l'il·lustrat Antoni Febrer i Cardona com en la primera trobada de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Era l'inici del camí que s'obriria a tota la xarxa institucional i acadèmica dels països catalans, amb els noms propis dels col·laboradors i amics, sense els quals Josep Miquel Vidal no concebia la seva feina. Deixeu-me acabar afirmant de Josep Miquel Vidal les paraules, una vegada més, dedicades a l'amic Jordi Porta. Deia en Vidal, sense tenir un disseny clar del que volia, va obtenir uns resultats finals seriosos i eficaços, i en això rau la seva genialitat. Fins aquí Vidal, i acap jo. La genialitat d'un físic que va saber resoldre els atzars en formes culturals menorquines i universals, gràcies, en una part molt important, a les societats de l'Institut d'Estudis Catalans que avui l'homenatgeu. Gràcies. Ara ens parlarà l'Antoni Giró, que va ser president de la Societat Catalana de Física des del 1992 fins al 2002. Va organitzar algunes trobades científiques de la Mediterrània, concretament el 1996 i 97, que estan reportades en el llibre que va ser publicat sobre 20 anys, els primers 20 anys de les trobades científiques de la Mediterrània. També van interactuar naturalment molt amb en Josep Miquel Vidal altres presidents de la Societat Catalana de Física, com són en Josep Maria Pons, en Josep Enric Llebot, en Joan Parellada, que el tenim aquí present i que també el va conèixer directament, com també el secretari de la Societat, l'Agustí Poch, que ho va ser fins al 2018. Doncs té la paraula l'Antoni Giró. Gràcies. Moltes gràcies, Núria. Bé, és difícil ser l'últim perquè t'ho han anat trepitjant adequadament, però esperaré concentrar-me una mica en la relació de Josep Miquel Vidal amb la Societat Catalana de Física. Aquí s'ha parlat de la seva vessant polifacètica, científic, i la seva trajectòria polièdrica que comentàveu fa uns moments. Realment, jo en Josep Miquel Vidal el vaig conèixer a través de la Societat Catalana de Física quan, com a president, em tocava la responsabilitat d'organitzar les trobades científiques de la Mediterrània. Voldria començar, i s'ha esmentat diverses vegades, que aquesta publicació dels 20 anys de les trobades científiques de la Mediterrània, Josep Miquel Vidal ens explica com durant la transició va néixer el projecte. I el projecte va néixer a través dels seus contactes amb en Jordi Porta, que es coneixien de fa temps. En Jordi Porta anava treballant des de la Societat Catalana de Física i ell va començar a treballar a Menorca amb aquest esperit que ell tenia tant de territori i que tant ens animava a nosaltres i ens explicava la illa cada vegada que hi anàvem, l'Enciclopèdia de Menorca. I a l'Enciclopèdia de Menorca hi havia unes xerrades al voltant dels diferents temes. I llavors va començar a col·laborar amb en Jordi Porta per fer unes xerrades relacionades amb la física. Per tant, en Jordi Porta va ser junt al primer puntal de les trobades científiques de la Mediterrània. Per tal de dinamitzar aquestes xerrades, es va crear una societat que en deien Trobades Científiques de la Mediterrània. Va iniciar les activitats de les illes. Però els treballs de l'Enciclopèdia de Menorca i els treballs de Científica de Mediterrània van ser la llavor del nou Institut Menorquí d'Estudis. En elaborar els seus estatuts, l'Institut Menorquí d'Estudis, la Societat
científica de la Mediterrània no tenia ja sentit. Era la que aixoplegava les xerrades. Però llavors, en tancar-la, van decidir cedir aquest nom que ja existia de trobades científiques de la Mediterrània perquè fos el paraigües que englobés les xerrades o les trobades que organitzaria a partir d'aquell moment la Societat Catalana de Física amb l'Institut Menorquí d'Estudis. Per tant, una societat que ja havien creat per les xerrades en general es va transformar amb el que nosaltres coneixem com les trobades científiques de la Mediterrània. I aquestes van ser també i aquesta etiqueta és la que va donar suport a totes les trobades fetes des d'aquell moment. El primer congrés que es va ser en contres relativistes espanyoles en 1985. Va ser una trobada aprofitant que el grup de relativista que hi havia aquí a Barcelona havia d'organitzar el congrés anual i van decidir aprofitar que ells tenien la responsabilitat per donar visibilitat a aquestes trobades sent la primera vegada que s'organitzaven a Menorca amb un gran nombre de participants. Tots dos, en Jordi Porta i en Josep Miquel Vidal, són els responsables d'aquesta sòlida aliança i fonamentació de la Societat Catalana de Física i l'Institut Menorquí d'Estudis. En Jordi Porta va ser l'ànima des de la Societat Catalana de Física d'organitzar les primeres 5 primeres jornades amb el suport, com ja s'ha comentat, de Maria Dolors Bruguera, amb qui m'hi referiré més endavant, i en Josep Miquel Vidal des del puntal de les Illes. La mort sobtada d'en Jordi Porta el 1990 hagués pogut representar el fi, però jo crec que en Josep Miquel Vidal des de Menorca i la Societat Catalana de Física des de Barcelona, en homenatge i reconeixement amb Jordi, les van mantenir. En Josep Miquel Vidal va agafar el relleu d'en Jordi. Cada any, el gener o febrer, ja ens trucava preguntant quin seria el tema de les trobades, qui serien els responsables del comitè organitzador per posar-se en contacte. Recordo el neguit que li provocava les improvisacions. Ho volia tenir sempre tot lligat. I en unes jornades d'aquest tipus sempre hi ha imponderables. Sempre és molt complicat. Tots els que heu organitzat algunes jornades sabeu tot l'enrenou que hi ha. Doncs imagineu-vos la persona que al final va participar en més de 20, quasi 30 jornades científiques de la Mediterrània. La tasca és molt gran. Recordo que el 1966 les jornades es feien al Museu de Menorca i al costat del museu estaven fent unes obres d'un nou edifici. I mentre nosaltres fèiem la lliçó inaugural, els martells, aquests pneumàtics de les obres que estaven tirant a terra l'edifici, no paraven. Era impossible sentir, fins i tot amb els micros, i poder seguir res. I la gent es posava molt nerviosa. A la mitja part vaig parlar amb ell i dic, ho hem de resoldre. I ràpidament vam buscar la manera de continuar les jornades en un hotel. Ell, això va ser com un trasbals, ja us imagineu, això com ho farem? Dic, no pateixis. La Societat Catalana de Física ja assumirem les despeses no previstes i tot el que hagi de fer. Però el que no podem fer és tota aquesta gent que ha vingut aquí, que està amb les presentacions de pòsters i de trobades, que hagin de treballar amb els pneumàtics aquests, com tots sabeu quan tenim unes obres al costat. L'únic que vam fer és deixar els pòsters al mateix lloc i a la sessió de pòsters a la tarda, que era un lloc més apartat, que no era directament el que donava a les obres, allí ho vam poder fer. L'any 2004 es va fer, el motiu de les jornades número 20, es va fer una sessió extraordinària per celebrar aquestes 20 jornades. I allí vàrem donar una amplitud a tota la tasca que ja portàvem fent les jornades, fent una participació dels vicerrectors de recerca de les universitats de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Politècnica i la Universitat de les Illes Balears. I també, en una taula rodona, hi van participar els directors generals d'universitats de la Generalitat de Catalunya i del Govern Balear, que tots dos, per casualitat, eren físics.
i, a més, de la mateixa promoció, és a dir, de la meva també. I allí ens vam trobar, jo actuava de moderador, els tres físics de la mateixa promoció, casualitats de la vida, perquè directors generals no necessàriament han de ser físics, doncs va ser unes jornades, una trobada o un preàmbul de les jornades d'aquell any del 2004, molt profitoses. Hem d'agrair que al cap d'un any en Josep Miquel Vidal, l'Alfred Molina, també està per aquí, i en Toni Roca, van decidir fer una publicació al voltant d'aquell acte de commemoració dels anys 20 de les trobades. I a més, hi van afegir uns articles del Josep Miquel Vidal sobre l'Institut Menorquí d'Estudis i sobre la Societat Catalana de Física i també de la història de les trobades. També hi havia un article que va publicar ell mateix sobre en Jordi Porta, que era l'altre puntal del que ha estat les trobades científiques de la Mediterrània. Amb agraïment amb Jordi Porta, jo crec que aquest document, aquest llibre, és molt important perquè recull d'una manera molt explícita la relació entre en Jordi Porta i en Josep Maria Vidal i les trobades científiques de la Mediterrània. També hi havia una entrevista a Maria Dolors Bruguera, que s'acabava de jubilar en aquells moments i que ens va donar sempre suport administratiu. Fins que ella havia començat la trajectòria a la CIRIT, a l'Utrecasasses, a l'IEC i també a la Societat Catalana de Física. Els 10 anys que vam treballar plegats vaig poder veure la teva implicació a les jornades. Per tant, sempre t'ho he agraït. Moltes gràcies, Maria Dolors. Recordo també el neguit i preocupació i després plena satisfacció de l'organització d'aquestes jornades, perquè era una cosa totalment diferent. Havia de vindre la gent de fora, havia de vindre els directors generals, que si vindrien, que si no arribarien a buscar. Però, en tot cas, aquests fonaments tan sòlids han permès que, miraculosament, després de la seva absència el 2013, els dos puntals ens han deixat, les jornades han continuat, celebrant-se any rere any, amb l'única excepció de l'any 2020, degut a la pandèmia. Per això, aquests dies, aquesta mateixa setmana, acabem de celebrar les 38enes en lloc de les 39enes, com correspondria. Per tant, haurem d'esperar un any més per arribar a les 40. I voldria acabar aquest breu parlament i aquest reconeixement a Josep Miquel Vidal amb un text sobre les trobades que he agafat d'Antoni Roca. Per tant, llegeixo el que Antoni Roca, com a resum de les trobades, en aquesta publicació. Amb el teu permís, ho llegiré. Perquè estic totalment d'acord i ho resumeixes molt millor del que ho podria fer jo mateix. Les trobades constitueixen, doncs, una escola catalana de física, força peculiar. No tenen una jerarquia establerta, excepte la voluntat col·lectiva de l'excel·lència. La seva trajectòria passada no té més valor que mostrar-nos la potencialitat futura, és a dir, continuar tenint el repte d'oferir als grups de recerca en física dels països catalans l'oportunitat de reflexionar i enfortir-se en la seva tasca. Realment, això és el que han fet les trobades científiques de la Mediterrània. Diferents grups, cada any diferent, han aprofitat aquestes trobades per conèixer millor, a vegades, grups que treballen amb coses semblants a Catalunya o també amb el contacte internacional d'aquests mateixos grups, aprofitant les trobades per poder tindre el contacte fora. Tot això és el que ha representat les trobades, que la Societat Catalana de Física anem mantenint, i jo quasi que diria miraculosament, però aquest miracle es repeteix any rere any i confio que es repeteixi molts anys més. En homenatge a tots dos, en Jordi Porta i en Josep Miquel Vidal. Moltes gràcies. Gràcies, Toni. Tot seguit, l'Antoni Roca ens presentarà els altres tres ponents, que són en Jesús Català, Alfons Zarzoso i Josep Maria Camarasa, tots ells relacionats amb la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica. Toca en aquesta taula
centrar-nos en la història de la ciència i bé, estava fent la broma que està ple de presidents perquè la Societat Catalana de Història de la Ciència ha tingut més presidents, però aquí ara n'hi ha un present i tres ex. Molt bé. Amb la paraula primer al Jesús Català, que és l'actual president de la Societat Catalana de Història de la Ciència i la Tècnica, és historiador de les ciències naturals i em penso que també podrà dir coses. Vinga, endavant. Bona vesprada. Em permetran començar amb una anècdota molt recent, tan recent com que fa cosa d'un mes que va succeir. Jo era al meu despatx de la Facultat de Medicina de la Universitat d'Alcalá de Henares i picar a la porta en un determinat moment el professor Francisco Volumar. El professor Francisco Volumar és com jo, un valencià que ha acabat fent classes a la Universitat d'Alcalá. Però el paral·lelisme acaba en aquest punt, perquè el professor Volumar és un referent internacional en l'àrea de l'epidemiologia i la salut pública i jo sóc un mediocre historiador de la ciència que no és referent per a ningú. Però, efectivament, allò que estava duent el professor Volumar al meu despatx era un acte prou dolorós en la vida d'un professor, que és buidar el despatx amb motiu de la seva jubilació. I quan es buiden els despatxos, moltes voltes pues, hi apareixen els duplicats de publicacions i coses d'aquestes que o se llancen al fem o es regalen als que estan pels voltants. I Francisco Ixà Vesprada venia amb uns llibrets a la mà, una col·leccioneta de tres volums. No són les actes d'unes jornades, potser n'hi ha coses que t'interessen perquè n'hi ha parts històriques i parts actuals al voltant doncs això, de l'epidemiologia i la salut pública. Això va ser una cosa que es va fer a Menorca i bueno, va organitzar el meu bon amic Josep Miquel Vidal, no sé si el coneixeries, com a historiador de la ciència. Justament aquesta vesprada estava jo repassant el text d'un capítol que anirà en un llibre que estic coordinant sobre l'epistolari d'un il·lustre botànic valencià, Carlos Pau, on també participa, per cert, Josep Maria en aquest llibre. I justament aquest capítol, que jo l'estava repassant, el meu, començava citant el volum que va coordinar Josep Maria Camarasa amb Josep Miquel Vidal sobre els epistolaris de científics a la revista Afers. Com podeu imaginar, la casualitat va ser molt emocionant per a mi i bueno, jo que sí, sóc un poc sentimental, doncs ho confesso. Me vaig trobar un poc en aquell moment i li vaig mostrar al professor Volumar pues, el que estava fent, però que veig és com la llarga ombra de Vidal continua projectant el seu bon saber i el seu bon estar sobre tots nosaltres. Bé, el cas és que Josep Miquel Vidal també ha projectat moltíssim de la seva ombra en la vida institucional de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica. Podrien ser molts els moments que podríem parlar al llarg de la trajectòria de la Societat Catalana, però em centraré en dos. El primer, la pròpia fundació. La fundació de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica en l'any 1991 tingué en Vidal un dels seus primers referents i un dels seus primers elements engrescadors, podríem dir. No debades la primera trobada, el primer congrés de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica s'esdevingué precisament a l'illa de Vidal, a Menorca, que no podia ser d'una altra manera. En aquell comitè
organitzador, n'hi havia aquests dos senyors, també figurava Dolors, perquè aquella trobada estava baix l'aixopluc de les trobades científiques de la Mediterrània. I a banda era una trobada que des del primer moment volia palesar aquest sentit d'integració del territori que Adés esmentava en la seva presentació preliminar el secretari general d'esta casa, perquè hi estaven representades pues, les tres universitats llavors de Barcelona, les tres clàssiques, no? La Universitat de Barcelona, amb Lluís Navarro, la Universitat Politècnica de Catalunya, amb Guillermo Lusa, i la Universitat Autònoma de Barcelona, amb Antoni Malet. La Universitat de les Illes Balears estava representada amb Francesc Buixosa i la Universitat de València amb el meu mestre Víctor Navarro. I aquest sentit de transversalitat territorial. I, naturalment, el component inevitablement local per universalitzador de Josep Miquel, que va ser en bona mesura l'impulsor organitzatiu clau en aquell comitè. Sense eixa trobada, i això ho ha manifestat Josep Maria Camarasa per escrit i públicament, no es pot entendre la cristal·lització de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica. En aquella trobada, Vidal, a més d'organitzador, va ser també un dels ponents d'una de les conferències plenàries. Una conferència plenària dedicada a un metge britànic del 18 menorquí, George Cleghorn. Un personatge que simplifica molt bé eixa illa no tan aïllada com unes altres contrades més arrelades al continent i suposadament més a prop del mainstream de la ciència de cada època. Això ho copsava molt bé, molt clarament, Vidal, i per reblar un poc el clau d'allò que Adés ha comentat Marta Jordi, efectivament, quan uns quants anys després els historiadors de la ciència transitaven per un dels tants girs historiogràfics que ens ha tocat viure aquest gir geogràfic, precisament per discutir dialècticament des d'allò local cap allò global o universal en la ciència i la seva història, Josep Miquel Vidal, d'alguna manera, ja estava avançant algunes coses amb aquelles contribucions des de aquest menorquinisme ben entès. Bé, aquest va ser un primer moment clau. I un segon moment clau, al meu parer, absolutament decisiu en la història interna i en la projecció externa de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, va ser l'impuls a l'Escola de Primavera. Si les trobades de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica són d'alguna manera aquest fòrum d'encontre un poc familiar entre tots els socis, amb les seues contribucions, quan ens veiem cada dos anys per veure com anem i què estem fent, l'Escola de Primavera, en canvi, ha suposat el eixir cap a fora fonamental de la nostra societat. L'Escola de Primavera va néixer amb una vocació decidida d'internacionalització, amb una orientació a l'hora didàctica i d'actualització historiogràfica. La seva primera edició va tindre lloc l'any 2001 i Vidal va ser l'impulsor clau de l'Escola de Primavera. Jo recordo que en aquella primera Escola de Primavera jo vaig estar destinat en principi a ser també coorganitzador. Circumstàncies personals, fonamentalment problemes de salut derivats d'haver acabat recentment la tesi doctora, ho he de dir, m'impediren finalment, jo ja tenia els bitllets i tot trets per a Menorca i en l'últim moment vaig haver de renunciar perquè jo estigui en la gènesi
original d'aquella escola. Després passi ja el relleu a unes altres persones que estaven en millor disposició en aquell moment, no? Però és quan vaig conèixer, jo ja coneixia Vidal, evidentment, sobretot de les trobades de la societat, però és quan vaig conèixer profundament Vidal i vaig contagiar-me d'aquell esperit, d'aquella força arrabassadora per organitzar les coses i deixar sentit a un volador, a convoyador, com diem a València, amb el col·lectiu que representava la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. L'Escola de Primavera va ser també molt sensible a molts dels girs historiogràfics i a moltes de les noves tendències en la història de la ciència i de la tècnica que s'han anat definint des de començaments del segle XXI. Un aspecte fonamental, l'aspecte central, crec jo, de l'Escola de Primavera ha sigut parar atenció als processos de comunicació que envolten la ciència. Si llegim simplement els temes de les escoles bienals on Vidal encara estigué present, la primera era sobre els museus de ciència, la segona sobre la ciència a la premsa, la tercera la ciència i el cinema, després vingué una altra sobre la ciència, la publicitat i la propaganda, la radioactivitat en l'esfera pública, les representacions visuals de la ciència i, finalment, la ciència en la televisió, que va ser la del 2013. L'obra de l'Escola de Primavera ha continuat després de Vidal i jo crec que ha heretat molt bé el seu impuls i la seva intenció. I ara per ara és la joia de les activitats que organitza la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la tècnica. Res no hauria estat possible, crec jo, sense l'impuls original de Vidal i sense l'esperit peculiar que hi va conferir. Vidal, efectivament, com he dit, tenia una personalitat que contagiava entusiasme. Una personalitat, també tu, Marta, has al·ludit en el teu parlament a ese factor emocional de la ciència, que ara mateix és un dels punts fonamentals que estem estudiant els historiadors. Demà, sense anar més lluny, a la vorera de l'altra banda del carrer de Xipsiaques, a la seu de la institució Milà i Fontanals, es pronunciarà la segona conferència col·loqui del cicle sobre ciència i emocions que ha coorganitzat la institució amb la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. No vull amb això fer propaganda de l'acte, però el que sí vull és insistir en com molts dels temes que va tocar Vidal des d'una perspectiva extraordinàriament transdisciplinar, res de fer història de la física perquè soc físic o història de la medicina perquè soc metge. No, no, ell va saber fer història de història natural, història de moltes coses. Efectivament, la història de les emocions i les emocions que traspuaven a Vidal com a bon científic, però i les emocions que estudiava també històricament ara estan molt presents en la nostra agenda investigadora. Gràcies. Bueno, ara li cedeixo la paraula a l'Alfons Tarzoso, que també que ha estat president de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de fet, ell no recordo si participava en la primera Escola de Primavera, però en tot cas a partir de la segona sí, i probablement és ell, junt amb Pepe Pardo, les persones que li han donat la projecció que té avui en dia. Molt bé. Doncs, en primer lloc, voldria donar les gràcies a la Societat Catalana de Física i a l'Antoni Roca, com a company i com a representant de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, però també i també de l'Institut d'Estudis Catalans, per haver pensat en mi per tal de
expressar el meu record i homenatge a Josep Miquel Vidal 10 anys després del seu traspàs. Atès el meu camp de treball i els meus treballs a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, vull comentar tres aspectes que expliquen el tarannà d'en Vidal quant a la seva voluntat de fer coses, a la seva capacitat de convocar companys de viatge i a la seva generositat, tot tenint sempre la seva terra com a eix de les seves múltiples iniciatives. Vaig conèixer en Vidal a l'Escola d'Estiu de Salut Pública el 1996. Es tractava d'una d'aquelles iniciatives que tenien el Llatzeret de Mao com a espai acadèmic de reflexió en aquella ocasió sobre qüestions relacionades amb la història de la medicina. Els companys d'Alacant, Josep Bernabéu i Enrique Perdiguero, el van acompanyar al llarg dels anys i van ser l'ànima organitzativa d'aquella escola i de nombroses edicions de la mateixa. Així, tot aprofitant aquella oportunitat, en Vidal, Bernabéu i Perdiguero van permetre que un gran nombre de col·legues, historiadors de la medicina d'arreu del país, conegueren un espai tan singular com el Llatzeret. El patrimoni històric de la salut es posava, d'aquesta manera, al servei de la història de la medicina, tot beneficiant els debats i les reflexions. A l'Escola d'Estiu del 96 vaig poder conèixer també en Paco Bujosa i la Bei Moll. Imagineu quin luxe de converses i experiències compartides per a un jove estudiant de doctorat. En fi, és ben possible que fruit d'aquelles trobades amb els historiadors de la medicina, en Vidal arrenqués la seva recerca sobre les topografies mèdiques menorquines i sobre d'altres aspectes de la història de la salut i la malaltia i dels professionals de la salut, tal com es pot veure en les publicacions que va portar a terme des de finals del segle XX. Per sort per a mi, em van convidar a participar en diverses ocasions a les escoles d'estiu i vaig poder gaudir del mestratge d'aquells col·legues i també vaig poder compartir la meva recerca doctoral amb tots ells. Aquest punt de partença em permet comentar un segon aspecte que té a veure amb els treballs de Vidal sobre el món de la història de la medicina menorquina. Al llarg d'aquell període, en Vidal va aprofundir el seu coneixement sobre aquesta matèria i va bastir un nou edifici aixecat també damunt de la seva expertesa en la història de les ciències naturals de Menorca. La bibliografia que es va recollir a la nota necrològica que l'Antoni Roca va impulsar i escriure a la revista Actes d'Història de la Ciència de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, publicada el 2012, i també el llibre que prepara l'Eina Trias sobre les publicacions esparses de Vidal, constitueix la base de coneixement a partir del qual en Vidal va elaborar el volum de l'Enciclopèdia de Menorca dedicat a la història de la medicina, íntegrament escrit per ell i publicat pòstumament el 2017. Certament, aquell volum era el fruit de la seva recerca sobre la història de les ciències a Menorca, d'un coneixement precís de les fonts històriques menorquines, de la documentació de les juntes de sanitat municipals i de les iniciatives estatals que van contribuir a elaborar una història de les mesures sanitàries i de les pràctiques mèdiques. En la construcció del llibre, en Vidal va comptar amb el suport i la conversa del nostre company Pepe Pardo. Així, més enllà d'un llibre tradicional, basat en personatges, malalties, grans fites i cronologies, en Vidal va elaborar un llibre d'història sobre la història de la salut i de la malaltia a la Menorca moderna, tot just fins a les portes del període contemporani, que responia als paràmetres d'una nova historiografia. Així, els subjectes a partir dels quals es construeix el llibre són els actors, els espais i les pràctiques sobre la salut i la malaltia de l'illa de Menorca. D'aquesta manera, en Vidal va intentar comprendre com la societat menorquina de finals del segle XVII i de principis del segle XIX va confrontar aquelles qüestions. Això és, els professionals reglats i no reglats, els hospitals, el militar, el de l'illa del rei, els britànics, els francesos, la prehistòria i la història de Llatzeret i els escrits mèdics elaborats pels metges i que expliquen les pràctiques, les observacions de les malalties, les topografies mèdiques d'arrel francesa i britànica en aquest període. En tercer lloc, i per acabar, torno al jo, a la meva experiència i al fet d'haver poder gaudir ja al segle XXI de les iniciatives impulsades pel nostre amic Vidal. L'any 2000, l'Antoni Roca, aleshores, ara et recordaré coses perquè veig que les has oblidat, l'Antoni Roca, aleshores president de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica,
va convèncer en Pepe Pardo per viatjar a Maó, presentar-li en Vidal i arrencar un nou projecte organitzat entre la nostra societat i l'Institut Menorquí d'Estudis. Es tractava de l'Escola de Primavera d'Història de la Ciència. Pepe Pardo em va reclutar i tots dos junts no només vam organitzar la primera edició d'aquella escola el 2001, sinó també la segona i la tercera, tot col·laborant amb l'Àlvaro Martínez Vidal en els preparatius de la quarta i la cinquena edicions. Aquelles cinc primeres edicions van tenir lloc al Museu de Maó. Les escoles de primavera van tenir un caràcter bianual i tenien lloc al mes de maig, un moment sempre curiós a Maó, lliure de turistes, però tot a punt per a rebre'ls. Vam poder gaudir a fons, per tant, d'aquella ciutat en un singular moment de transició. Recordo converses telefòniques amb en Vidal i amb la Clement al despatx del Pepe sobre temes organitzatius, tot mirant d'entendre a nosaltres dos la parsimònia amb la que es treballava a l'illa. I bé, al capdavall tot sortia de primera i les escoles es portaven a terme sense cap mena de problema. Nosaltres patíem. Del Capri a Esmirador i als hotels i hostals propers a l'IME, les escoles van tenir sempre un caràcter didàctic, com deia ara Jesús, d'intercanvi amable i d'aprenentatge col·laboratiu i també de foment del coneixement i les relacions entre professors i estudiants locals i internacionals. La premsa i la ràdio de Menorca en van deixar constància a totes les edicions. A partir de la sisena edició, totes les escoles s'han celebrat a l'Institut Menorquí d'Estudis, però han passat més de 40 professors d'arreu d'Europa i centenars d'estudiants i persones d'arreu del món interessades en la història de la ciència i en la història de la ciència. En Vidal no només va portar a les escoles la possibilitat de comptar amb el personal de l'Institut Menorquí d'Estudi i el seu savoir-faire. També va imprimir el valor cultural menorquí que sempre fomentava. Així, recordo que les primeres escoles de primavera, totes amb una projecció internacional, combinaven les sessions teòriques i els tallers pràctics amb el programa cultural elaborat pel Vidal. Visites al Museu de Menorca, a l'Ajuntament, a la Biblioteca, Arxiu i a l'Hemeroteca de la ciutat, en autocar, a la cultura talaiòtica de la illa, a la naveta dels Tudons, en les barques, quan es podia, al Llatzaret, tot caminant pels carrers per gaudir de la gastronomia dels restaurants de Calasfons, Es Castell i del Minerva, al Port de Maó, i també de l'arquitectura del Mercat de Maó i de la destileria del Gin Xuriguer, etcètera, etcètera, etcètera. Aquelles primeres escoles de primavera van coincidir amb una altra iniciativa desenvolupada pel Vidal, en forma de treball en equip, amb els nostres companys José Ramón Bertomeu, Àlvaro Martínez Vidal i Agustí Nieto Galán, al voltant de la figura de Mateu Orfila i la construcció de la medicina legal i les ciències forenses a l'Europa del segle XIX. Així, mitjançant l'organització de trobades internacionals com Orfila i el seu temps Química, Medicina i Crim, celebrades a Maó el 2004, van tenir lloc publicacions de referència, com ara l'edició crítica que feren Vidal i Bertomeu sobre la correspondència i autobiografia de Mateu Orfila, de la qual només van poder publicar, malauradament, el primer volum el 2011. De fet, aquell any, el 2011, van celebrar els primers 10 anys fent escoles de primavera amb la celebració de la sisena edició, que vaig tornar a organitzar en aquella ocasió al costat del Pep Simón. En aquella edició, Vidal i Bertomeu van presentar el seu treball sobre Orfila. Mentre tenia lloc aquella escola, a més, van poder viure un canvi en la història política del nostre país. Arrencava el moviment del 15M i nosaltres vam veure com la política també tenia lloc a les places de Maó. Jo tinc moltes fotos de tot allò, però no he tingut temps de posar-les aquí en un PowerPoint, però si ve el cas, doncs ja les compartirem amb tots vosaltres. Bé, no em vaig desvincular dels preparatius d'altres edicions de l'Escola de Primavera i vaig representar la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica com a vicepresident de l'EMA Sallent, primer, i com a president d'aquesta societat entre els anys 2017 i 2021. En aquest darrer període vam organitzar escoles sobre qüestions relacionades amb l'humanitarisme, aquí veig el John, juntament amb Jordi Zabalaga, juntament amb l'Àlvaro Martínez Vidal, el gènere, en aquella ocasió la va organitzar la Montserrat Cabré amb la Teresa Ortiz, i les quarantenes,
que ha estat la penúltima de les escoles de primavera, amb un tema, doncs, l'any 21, una escola que l'han preparat just en un context realment significatiu, durant la pandèmia. Bé, les escoles continuen i això és un èxit d'aquella idea original pensada l'any 2000 pel Josep Miquel Vidal i l'Antoni Roca. Em sap greu no haver pogut veure fructificar un altre projecte d'en Vidal. Atès el meu treball amb el patrimoni mèdic al capdavant del Museu d'Història i Medicina de Catalunya, vam parlar diverses vegades sobre la possible catalogació del material existent al Llatzeret, especialment procedent de la seva darrera etapa com a seu del Laboratori de Sanitat Exterior. Ens va faltar temps. En aquell context de relacions, recordo que em va convidar a avaluar la sorprenent iniciativa que algunes persones, al capdavant de les quals un conegut militar de la illa, estaven portant a terme a l'illa del Rei. En Vidal no semblava a favor d'aquella manera de fer, recollir i posar en context històric el patrimoni de la salut. I no sé què em pensaria dels resultats que allò va tenir, visibles avui dia, en el marc d'unes polítiques de turisme elitista i de capitalisme desaforat. El meu informe va ser negatiu, però no va servir per a res. A la necrològica que Álvar Martínez Vidal va escriure el 2013 per a la revista Actes d'Història de la Ciència, de la Societat Catalana d'Història de la Ciència, deia que a l'edició d'aquell any de l'escola, i cito, la figura jovial i benefactora de Josep Miquel Vidal planejarà entre els assistents en tot moment. Nosaltres, els seus companys de la societat, hem intentat recordar la seva figura sempre amb la Climent i també, és clar, amb la Fina Salord i la Marta Jordi. Malauradament, molts dels participants de les escoles posteriors, al gener del 2013, no han pogut gaudir de la bonhomia i del mestratge d'en Vidal. I acabo recordant un altre cop amb les paraules amb què tancava l'Àlvar Martínez aquella remembrança. Deia això: el millor homenatge que li podem fer en el futur és seguir treballant amb la mateixa il·lusió i determinació en els projectes que hi va afavorir durant tants anys des del seu benvolgut Institut Menorquí d'Estudis. Això és tot, gràcies. Bé, per acabar, li dono la paraula a Josep Maria Camarasa, que va ser el primer president de la Societat d'Història de la Ciència i amb qui, amb qui Josep Miquel Vidal va tirar endavant un munt de projectes. Endavant. Gràcies. Sí, és veritat. La relació amb en Josep Miquel Vidal ha sigut molt entranyable, molt d'amic, al llarg de molts anys. Se'm fa difícil explicar-ho, explicar com ens vam conèixer i què vam anar fent junts. De fet, ens vam conèixer una mica per atzar. L'any 87, les jornades científiques de la Mediterrània, no recordo exactament en on es feien, però jo en aquell moment era a Menorca i l'Antoni Roca em va proposar d'anar a veure el que es feia, perquè anaven d'història de la física. Era l'Ateneu. A l'Ateneu, sí. Ah, exacte. Molt bé. Doncs allà va ser on ell va ser l'Antoni Roca qui em va presentar en Vidal. Vam estar uns anys sense veure'ns gaire, vull dir, però en aquell moment en què vam impulsar la creació de la Societat Catalana de la Història de la Ciència i de la Tècnica, precisament també amb l'Antoni Roca, ell va ser un altre dels motors d'aquell moment. De manera que, amb un d'aquests atzars que abans ens esmentava la Fina, va resultar que, per un atzar ben desafortunat, el desaparèixer en Jordi Porta va quedar aquell any, l'any 91, orfe, una mica orfe, a l'organització de les jornades científiques de la Mediterrània. I en Josep Miquel Vidal va tenir la bona pensada d'organitzar com a jornades
unes jornades d'història de la ciència i de la tècnica que van ser, de fet, el primer acte públic de la Societat Catalana de la Història de la Ciència i de la Tècnica. Fins i tot abans de que s'hagués constituït formalment, perquè estàvem, evidentment, en negociacions amb l'Institut d'Estudis Catalans perquè ens reconegués, però encara no s'havia completat tot el procés. Però així i tot vam poder fer aquelles jornades que van ser extraordinàries. I a partir d'allà ja no ens vam separar més, diguem. Vam anar empalmant un projecte amb un altre. I el primer de tots, que és el que us explicaré amb una mica més de detall perquè no tindríem temps de fer-los tots, va tenir que veure amb, que, amb la donació que va fer, van fer els descendents de Rodríguez Femenies d'una part important del seu llegat. Aquest llegat hi havia l'herbari, hi havia una part de la biblioteca, una part no gaire gran, i sobretot una part, aquesta sí, important de correspondències. El tema de les correspondències a mi ja m'interessava de molt abans, perquè ja havia fet la, havia començat a fer estudis sobre les correspondències de la nissaga dels apotecaris Salvador de Barcelona del segle XVIII. I, per tant, era un tema que ja m'interessava. En la meva tesi n'hi havia dedicat bastanta atenció i, evidentment, quan em va proposar d'intervenir amb allò, vaig pensar a bodes amb convides i, efectivament, va ser a bodes perquè va ser un treball apassionant perquè, d'entrada, em va demanar un informe de la importància d'allò, que, efectivament, era molt important. I a partir d'això vam començar a pensar com desenvolupar, com podíem treure profit d'aquell material que se'ns havia arribat a les mans. I evidentment vam pensar, el primer de tot, a veure quins dels corresponsals tenien més interès per desenvolupar-los i quines persones podien intervenir per desenvolupar-los degudament. I efectivament, així ho vam fer, vam triar, jo per una banda el vaig ocupar dels botànics fanerogamistes estrangers, llavors vam encarregar els espanyols en Joan Vallès alguns botànics que es dedicaven a les algues es van ocupar del Burnet i d'altres algòlegs, perquè aquí sí que la figura de Rodríguez Femenies accedeix de molt a l'espai menorquí i és, de fet, un dels algòlegs importants de la Mediterrània i, en fi, de tota Europa. De fet, penso que després d'ell només hi ha com a important el Príncep de Mònaco, vull dir, per entendre'ns, en aquesta zona de la Mediterrània. Llavors, ell va tenir una correspondència molt extensa i important amb Burnet, que és un algòleg francès, i precisament gràcies a això Rodríguez Femenies va ser el primer botànic dels Països Catalans que va ser soci de la Societat Botànica de França i convidat pels seus directius ja el 1870 i alguna cosa, no em feu precisar la data. I, en definitiva, això, vam anar tenint reunions successives, ens vam anar trobant des del 93-94 fins al 98-99, vam estar treballant tot aquest material a fons. I, mentrestant, ell, que no tocava les correspondències, es va posar a remenar els arxius de Menorca. Però si de cas hi havia alguna cosa a trobar del senyor Rodríguez Femenies, i efectivament va trobar una biografia de 150 pàgines a base de recórrer doncs, els arxius, els periòdics, les fonts que podien donar llum, perquè Rodríguez Femenies sí, va ser
un botànic, un al·lòleg important, però a més va ser tota una personalitat menorquina en tots els camps de la indústria, de la política, dels diaris, o sigui, va tenir la direcció d'un diari, en fi, va intervenir en la incorporació del gas i de l'electricitat a l'il·luminació pública, en fi, és un personatge també gairebé un antecedent d'en Josep Miquel Vidal a una escala encara potser per l'època encara més gran. Però encara vam anar més enllà amb aquest material, perquè quan ja estava el llibre, encara no estava acabat, però estava ja en estat, va tenir la pensada d'organitzar unes jornades, en aquest cas aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, sobre les correspondències científiques com a font per la història de la ciència, que, esclar, era el tema en el que havíem estat treballant tots aquells anys. I, evidentment, vam convidar altres historiadors de la ciència que tenien interès en aquest camp, i d'això en va sortir un altre llibret que es va publicar. Primer es va publicar com a monogràfic a la revista Afers, del País Valencià, i després d'aquell monogràfic se'n va fer un llibret conjunt de l'editorial Afers i de l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut Marroquí d'Estudis, que és un volumet per mi extraordinàriament interessant pel plantejament que es fa d'aquesta importància que poden tenir per a la història interna de vegades de la ciència els petits atzars aquests que amb les trobades que van organitzant xarxes de comunicació molt importants i que són les que realment, en el fons, fan la ciència. Més enllà dels laboratoris, més enllà de les societats, són aquestes xarxes de comunicació molt, molt informals, de vegades, les que han permès al llarg de la història, els avenços de la ciència. Bé, no m'estendré més perquè ja és molt tard. L'única cosa que els volia també comentar és que justament el darrer treball en el que m'havia embarcat en companyia d'en Vidal, malauradament va quedar interromput per la seva mort, i és l'estudi i l'edició, la possible edició, dels manuscrits de Josep Sancho i Sancho sobre la història natural de Menorca, que és són uns documents interessantíssims, perquè n'hi ha dues versions separades per uns anys que políticament són importants de ressenyar. De tal manera que la primera versió és en català i és relativament poc extensa, i la segona, i ja uns anys més tard, és en castellà i és més extensa que l'anterior. En qualsevol cas, l'una i l'altra veuen en fonts divulgatives molt antigues. No és una obra original, més que justament en les dades precises que dona de presència de determinats animals, per exemple, ocells migradors a Menorca en els anys que ell ho estudiava. Això, desgraciadament, ho havíem començat el 2008, just en acabar en publicar-se el llibre de les Bisfemanies, i malauradament no vam poder-lo acabar amb ell. Tot i que sembla que ara, per tal com ens ha anunciat la Marta Jordi, sembla que hi ha interès a reprendre'l, i cosa que m'omple de satisfacció, i a més crec que serà un altre i important homenatge a en Josep Miquel Vidal, que es mereix. Res més. Molt bé, doncs ara
No, no cal, mai. No, és només agrair-vos la presència. Em penso que l'acte ha sigut només un petit homenatge a en Vidal, i demostra, no, que la seva feina no va ser en va, perquè està encara en mans de moltes persones, i això potser és el que tots desitjaríem que ens passés, per cert. Gràcies a tots per haver vingut, i gràcies a tots els ponents que ens heu donat una informació que sens dubte no coneixíem i que ha sigut, crec que, molt profitosa. Ara en sabem molt més de les activitats i de la manera de fer i de la manera de ser d'en Josep Miquel Vidal, i per això crec que ha valgut la pena aquest acte. Gràcies a tots, els ponents i els assistents, i que tingueu un bon vespre.